Estem acostumats a moltes realitats, però què passaria si eduquéssim la disciplina com a valor, si apliquéssim aquest hàbit de fer les coses de manera coordinada, ordenada i sistemàtica, si en les diverses àrees i contextos apliquéssim el que es considera com un hàbit clau per a l'efectivitat i l'èxit, tant per petits com per grans. Alba Castellví és educadora, sociòloga i mediadora i parla del poder de la disciplina al seu llibre Els hàbits que ens faran feliços, com educar els fills de 3 a 14 anys perquè creixin autònoms i segurs. Alba, bona nit i moltes gràcies. Bona nit, gràcies a vosaltres per parlar d'aquest tema, que és molt important, penso. La disciplina és un dels hàbits que ens faran feliços? Jo crec que sí, n'estic convençuda. Jo crec que la disciplina ens fa més feliços perquè fixa't que una persona disciplinada és una persona més capaç de fer realitat els seus projectes. I quan algú és feliç? Doncs quan és capaç de portar a terme allò que es proposa. La Hannah Arendt, filòsofa, deia que ser capaç de canviar les circumstàncies no desitjades és bàsic per poder ser feliç. Evidentment, quan algú es fixa un objectiu i persistint i esforçant-se i sobreposant-se pot arribar a aconseguir-lo, és una persona més feliç que no pas aquell qui ha de desistir perquè no té tots aquests valors que li permeten portar-lo a terme. Què passaria si eduquéssim en la disciplina? Doncs que tindríem nens i nenes que a mesura que creixen foren capaços d'aconseguir allò que es proposen amb els seus propis mitjans, gràcies a la seva voluntat, gràcies a la seva persistència, gràcies a la capacitat de fer esforços de forma continuada, de superar les dificultats quan es presentessin. Tot això és el que faria que de grans fossin persones més capaces d'autorealitzar-se, de transformar les circumstàncies del seu voltant de manera més favorable als seus interessos. Educar amb disciplina i educar la disciplina, en què es diferencien? Bé, educar amb disciplina és educar de forma disciplinària moltes vegades dura, amb poca comprensió, però educar la disciplina no té per què fer-se d'aquesta manera. Educar la disciplina vol dir ensenyar a arrelar determinats hàbits, agafar costums de forma persistent. I això es pot fer d'una manera amable, d'una manera dialogant, fins i tot d'una manera tolerant i flexible. No té per què ser d'una manera disciplinària que eduquem la disciplina. La paraula disciplina, però, arrossega una certa mala fama, no? Sí, perquè moltes vegades s'ha educat disciplinàriament. I és per això que, per allò de la llei del pèndol, que en educació també s'està produint, hem arribat al punt de considerar que tot el que té a veure amb la disciplina és inadequat per ser desagradable. I no, és desagradable disciplinar algú de forma disciplinària, però no d'una forma raonable i tranquil·la. Els hàbits que ens faran feliços, a part de la disciplina, quins són aquests? Doncs n'hi ha molts que són molt necessaris en el món d'avui, no? Per exemple, l'hàbit de centrar l'atenció, que és un dels que més es perden, o l'hàbit de col·laborar en projectes compartits per fer realitat allò que ens és comú, o l'hàbit d'esperar, esperar el torn per parlar, per exemple, és una cosa que cal aprendre quan un és petit, esperar dates assenyalades i no obtenir el que algú desitja immediatament, l'hàbit de pensar abans de parlar, l'hàbit d'esforçar-se a l'hora d'obtenir alguna cosa. És important que les criatures aprenguin a guanyar-se els capricis, que no els surtin gratis, per dir-ho així, sinó que posin en joc les seves capacitats per assolir-los. L'hàbit de fer coses autònomament. No hem de donar massa facilitats, hem de deixar que tinguin l'oportunitat d'esforçar-se. O l'hàbit de contribuir al que és de casa, al que és comú. Fent coses tan senzilles com fer-los d'esperar a taula, estem contribuint a aquests hàbits. L'hàbit de llegir, l'hàbit de ser cordials, l'hàbit de resoldre conflictes dialogant amb les persones. En fi, tantes petites coses que es poden educar gràcies a accions concretes de la vida quotidiana en família. I tots aquests hàbits podríem dir que porten incorporada la disciplina?
incorporen la disciplina en la mesura que els fem convertir en hàbits. És a dir, si són accions aïllades, que passen un dia sí però l'endemà no, evidentment no la porten incorporada, no? La disciplina consisteix en fer una cosa cada dia fins que s'assoleix com una normalitat, com una cosa que ja no hem de pensar a l'hora de fer-la perquè s'ha convertit en el nostre hàbit. Per tant, els hàbits eduquen la disciplina. I petits i grans, Alba, com anem de disciplina? A veure, hi ha de tot, no? Hi ha persones que sí que són molt disciplinades i en canvi hi ha persones que tenen molts problemes precisament pel fet de no ser-ho. Què passa quan algú, per exemple, no pot posposar la gratificació i cau en la temptació de fer coses que no li convenen però que fa perquè en aquell moment responen al seu desig immediat, doncs que sovint posa en joc la seva salut o les relacions amb els altres, no? Una persona que no pot controlar el seu desig de beure, per exemple, es pot tornar un alcohòlic, o si no controlem el nostre desig de menjar el que ens ve de gust en cada moment, doncs ens engreixem de mala manera, podem arribar a emmalaltir. Una persona que no pot controlar les emocions, com ara la ira, podria malmetre les relacions amb els altres o faltar-los al respecte per falta de contenció. Per tant, l'autodisciplina, que aquí és el que hem de tendir quan eduquem la disciplina, hem d'educar per l'autogovern, per la contenció d'un mateix, pel bon govern d'un mateix, és el que ens permetrà tenir la mena de vida que voldríem, no? Tots volem ser persones sanes i persones que s'autocondueixen de la manera més pertinent. De manera que si eduquem la disciplina en els infants, ells aprendran a ser autodisciplinats en el futur. Els hàbits que els faran feliços, una sèrie d'hàbits que són pilar de la bona educació i d'una bona convivència. El llibre amb il·lustracions de Raquel Gu, a qui l'adreces exactament? Jo l'adreço a les famílies d'infants que tinguin entre 2, 3 i 14, 15 anys, és a dir, en els que estan a l'edat de créixer i d'aprendre aquestes coses quotidianes que els habilitaran en el futur per fer realitat el que es proposin. Pares i mares, per tant, familiars en general i també docents. Totes aquestes persones que estan a càrrec d'infants en aquestes edats, des de la infantesa més tendra fins a l'adolescència. Si us interessa, noteu el títol, Els hàbits que els faran feliços, una resposta a la pregunta de què puc fer per educar el meu fill de manera que sigui feliç. Tangle Editorial i nou llibre de l'educadora i sociòloga Alba Castellví. Miquel, Alba, vols fer arribar algun missatge més als oients? Jo crec que educar no és senzill, però que és molt satisfactori quan sabem fer-ho bé. I en aquest llibre el que procuro és donar eines pràctiques a les famílies perquè ho puguin fer bé i de manera que la relació educativa entre pares i fills sigui agradable per tots. És a dir, que les relacions familiars flueixin i que viure junts pares i fills sigui una cosa molt bonica de fer i no pas costosa, no? Que l'educació sigui una cosa que disfrutin tots plegats. Doncs, Alba Castellví, enhorabona pel treball i moltes gràcies per l'atenció. Gràcies a vosaltres.